És un primer de maig que a nivell internacional segueix tenint tota la seva validesa de solidaritat internacionalista amb els drets laborals dels treballadors d'arreu del món, i que aquí a casa nostra està en un context, com ja sabem, de crisi econòmica, social, política profunda. El moviment sindical a casa nostra té una reivindicació que crec que resumeix totes les demés, que és la derogació de les reformes laborals. Aquest país no tornarà a una situació de normalitat, no tornarà a una situació d'equilibri i de drets fins al dia que no s'aconsegueixi que les diferents reformes laborals que s'han anat fent, des de les dues últimes del govern del José Luis Rodríguez Zapatero fins les prop d'un centenar que han anat fent el govern del Partit Popular, siguin derogades i, en tot cas, a partir d'aquí es puguin sentar les bases d'un acord que determini quin és el model de relacions laborals que tenim a casa nostra i per què el volem. I dic això perquè les conseqüències de la reforma laboral són la degradació dels convenis col·lectius. En aquests moments, a Catalunya, més del 70% de les persones que estan afectades per un conveni col·lectiu tenen el conveni col·lectiu amb un procés de suspensió perquè decauen, o amb un procés de negociació. Es pot dir que estan en trànsit amb la negociació del seu conveni col·lectiu. Hi ha centenars d'empreses, doncs, que s'han despenjat dels salaris que tenien dels seus convenis col·lectius. I, per si fos poc, doncs, aquest govern, amb aquest contracte a temps parcial, que està fent que de cada dues persones que treballaven abans ara treballin tres, i vol dir que reparteixin el sou entre tres, vol dir, per tant, que hi hagi una merma de salaris molt considerable, doncs, sense recuperar-nos de tot això, serà impossible poder recuperar l'estat del benestar, perquè al cap i a la fi són vasos comunicants. Si no hi ha uns salaris dignes, no hi haurà una recaptació d'impostos per poder fer front a les necessitats dels serveis a la població. Si no són capaços de tenir uns salaris dignes, no serà possible mantenir el sistema de pensions, perquè doncs, la Seguretat Social no tindrà la recaptació que necessita. Per tant, doncs, aquí estem davant de, jo crec, que la necessitat de derogar aquesta reforma laboral. Aquest primer de maig també ha de servir perquè la gent es pugui sentir identificada amb la realitat de les coses que passen al país. Portem un temps de propaganda absolutament indecent. Aquesta idea que s'està traslladant un dia sí i un altre també, que estem sortint de la crisi, fins i tot la ministra l'altre dia deia que estaven en un canvi de cicle econòmic, doncs serà el cap del govern i potser amb els amics del seu entorn, que tots trobaran feina, tots ells es col·locaran, però no és la realitat que vivim un dia sí i un altre dia també a casa nostra. La realitat és que els joves continuen anant-se de casa nostra perquè no trobem feina, les dones continuen en una situació de desigualtat salarial que creix i creix un dia sí i un altre també com a conseqüència de l'actual situació de crisi. Les persones de més de 45-50 anys no troben ocupació i no tenen cap perspectiva de trobar ocupació. Hi ha molta gent de 58 anys que s'ha quedat a l'atur, que veurà mermada la seva pensió de manera dramàtica i que no permetrà, doncs, tenir una pensió per viure en dignitat, etcètera, etcètera, etcètera. Aquesta és la realitat que nosaltres volem reflectir el primer de maig al carrer. I en aquest sentit, doncs, li demanem a la ciutadania que ens acompanyi amb aquesta gran manifestació, amb aquesta gran festa, que jo crec que amb el cas de l'any 2014 ha de representar també un abans i un després.